Maurici ja comença a fer la seva, el seu camí cap a la sortida. Darrere la plaça Maurici, seguirà el drac de Lloret, del Paradell. Thank you.
ara donem entrada a la Quimera del Carmel. La bèstia consta de tres cases principals i la cua és una serra. Em diu la mitologia grega, una bèstia impossible. També vol representar els més curons que envolten el barri de la Rovira, el Carmel i el Coll. El projecte encara no és finalitzat, així que s'aniran afegint nous efectes perquè la bèstia llueixi amb el seu màxim esplendor. Fantàstic! Volcà diabòlic amb seu folgui de foc! Thank you.
un abocador d'escombraries a la ciutat de Barcelona i per això va ser anomenada el barri de les mosques. Fort aplaudiment. La llegenda original es pot trobar en el llibre Les llegendes de Sant Cugat del Vallès, mites, faules, narracions populars de Rogeli, Pedró i Fontanals. Som-hi! Un fort aplaudiment als amics de Sant Cugat del Vallès. I ara farà entrada la dragona Cornèlia. Es tracta d'una figura dissenyada i construïda pels membres del grup de foc de l'agrupació sardanista i que tant pot ser acompanyada per infants o per adults. Va néixer un ou lila que va aparèixer un dia a la ciutat i s'anava movent fins al dia del seu naixement. Al ser una dragona bebè, els infants de la ciutat li deixen els seus comets quan ells ja no els necessiten. El seu nom va ser triat per votació dels membres del grup de foc arrel de propostes populars recollides del dia del naixement de la bèstia i per internet. Endavant. Caram, aquesta dragona, com se'ls gasta. I ja tenim a punt d'entrar dins la imatgeria catalana, és el primer cop que es representa. Jesús!
Fort aplaudiment al Pagas. Aquesta colla va ser creada l'any 1994 i compta amb dues cèl·lules, el Pipet i la Pipeta. La confecció catalana i la Dragona, que és la que veiem aquí, més lleugera i construïda per a fons de botella. La colla té l'honor d'haver realitzat la primera trobada de diables infantils de Catalunya i la primera trobada infantil del Barcelonès. Som-hi! Molt bé, diables de gent. Al, sortida dels conjurs d'un pastor després que per culpa d'una infidelitat del seu cabró, la cabresa de la colla comença a sortir més agra. Endavant, cabra. Campaven a les seves àmplies.